Durant els passats dies 25 i 26 de setembre, un total de 20 jugadors de primera categoria de Cantàbria, Madrid, País Basc, Astúries i Catalunya van participar en l'edició número 33 del Trofeu Ciutat de Barcelona de Bolo Palma, puntuable per a la classificació del circuit nacional, el que significava la presència dels millors jugadors a la Casa de Cantàbria, escenari de la competició. El circuito nacional, estas competiciones que se celebran bien a través de la Casa de Cantabria o de las peñas bolísticas que están fuera de Cantabria, pues supone mantener la actividad de los bolos fuera de la región del deporte autóctono del Bolo Palma. Entonces es muy importante poder mantener estas competiciones dentro de la Federación Española. El Bolo Palma és una modalitat del joc de les bitlles practicada a la major part de Cantàbria i diverses zones d'Astúries, però la migració càntabra va portar aquest esport a diferents punts de l'estat com Biscaia, Barcelona o Madrid. L'objectiu del joc és fer caure el màxim nombre de bitlles mitjançant el llançament a distància d'una bola de fusta. És un esport que en principi té un aspecte una mica, diguéssim, rudimentari o una mica vast, però realment és un esport de molta disciplina mental, has d'estar molt concentrat i després has de tindre molta exactitud al moment de fer el llançament. La Federació Catalana va estar representada en el campionat d'enguany pels jugadors de la Penya Bolística Cantàbria de Barcelona, Kilian Pérez i Pablo Vera, que per problemes de salut no va poder jugar al nivell esperat i va obtenir la 13a posició en la fase classificatòria i va guanyar el Premi Memorial Ricard Vera com a primer classificat de la Federació Catalana de Bitlles i Bowling. També cal destacar la participació d'Agustín Mulet, que aquest any es va endur el trofeu a l'esportivitat. Se desenvuelven lo normal, tal vez un poco por debajo de sus, no, bastante por debajo de sus posibilidades. Han estado muy sujetos, por una parte Agustín Mulet muy sujeto a los nervios y Pablo Vera que bueno, está padeciendo su gripe personal ahora. Si no, lo lógico es que hubieran hecho algo más de lo que han hecho. Al final de dues intenses jornades, José Carlos Alonso, amb 366 bitlles, campió d'Espanya 2010 de primera categoria per parelles de la Penya Bolística Sobarzo de la delegació de la Federació Espanyola a Cantàbria, va superar a la gran final del Trofeu Ciutat de Barcelona a Antonio Sainz, de la Penya Quijano, de la delegació de la Federació Espanyola a Cantàbria, en una competició molt disputada, en la que Alonso va saber aguantar la diferència de 23 punts que portava abans de la final. Son buenos rivales, o sea, lo he pasado complicado en un momento para poder llegar hasta la final y ganar. La verdad es que he tenido que jugar bien. Bueno, el momento que más recuerdo del campeonato es cuando tiré el último para clasificarme entre los 4. Iba a 31 en 3 tiradas y emboqué. A partir de ahí hice 117 y después el otro concurso tiré muy bien delante. Iba a 78 delante y finalicé con 136. Ahí fue donde la victoria estuvo más cerca. Estuvo bien. Los grandes no, algunos de los buenos de Cantabria que no han querido venir, pero aún así ha estado bien el campeonato. José Carlos en las semifinales se hizo un concurso bueno, se despegó, me sacó muchos bolos ya para la final y bueno, en la final se hizo lo que se pudo, pero fue mejor él. El lliurament dels nombrosos premis a càrrec de la regidora del districte de les Corts, Montserrat Sánchez, del president de la Casa Cantàbria, Jesús Ángel Diego Volado, i de la gerent de la Federació Catalana de Bitlles i Bowling, Roser Romero, va tancar l'edició número 33 d'aquesta competició.